Frases catalanes a l'inglès. Som-hi! Vinga. Primera. Concentració. Vigila amb el ganivet, que et buidaràs un ull. Som-hi! Otra tu. En anglès. Oh, why the knife? What the sacaràs en oh? Let's go, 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 go. Que bé! Sí! Segona. Sorprèn-me. Vinga. Va. En anglès. En anglès. Go, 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 go. Tercera. Quiet, Què passa? quiet. Què ens està passant? Frena. Avui m'has embalat, Saps què ve ara? No ho sé. La bateria. Atenció. L'escoltem? Va. Vinga, solo la bateria, va, som-hi. Preparats? Ja! Tercera. Deixa-la acabar. Deixa-me-la dir. Va. Tercera. Si t'agrada tocar els ous, fes-te bogat. Gat, vinga! En anglès. If you like those tones the wefts, your work is the lawyer. Cat. Ara sí que l'has fet molt! Ara sí que l'has fet molt! Aquí li has fotut una mica de xiro i tot. Vinga, última. Fes-ho fàcil. Vinga, corteta. Posa-t'hi bé. Tros de burro. Callens. T'he tallat. En anglès. You eats Meding Good. Middle horse. Huevos. Huevos! Huevos de hombre. Huevos! Huevos. Vinga. Sí. Pa.